passar una tarda divertida i ajudar de retruc a altres nens que pateixen malalties infantils. Amb aquest objectiu, el Genís i l'Aleix Calduc, dos germans de Constantí, han participat aquest dilluns, junt amb bombers del Parc de Reus, en una sessió de la fotògrafa Alicia Fàbregas. Unes fotografies passades per aigua que protagonitzaran un dels mesos del calendari Bombers amb Causa del 2022. Els bombers i l'obra social de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona col·laboren en aquest projecte solidari des de l'any 2011, arran de la iniciativa de tres bombers voluntaris de la Generalitat que pretén aconseguir fons per la recerca en malalties infantils i també a projectes d'acompanyament a infants en risc d'exclusió social. Doncs a mullar-nos molt i a passar-nos-ho bé. És un calendari solidari per als nens malalts amb càncer. Per recaptar diners per a la investigació de cures contra les malalties que pateixen nens que estan hospitalitzats a aquell hospital. El Genís ha estat tractat durant anys a l'Hospital Barceloní. Va néixer sense esòfag i té molt clara la importància d'ajudar altres nens com ell, una iniciativa de la qual els efectius del cos també se senten orgullosos de poder participar. Una meravella, la veritat que són dos nens supermacos, que ens han passat superbé, han estat rient, han participat molt i la veritat és que una experiència brutal. La nostra feina tracta una mica d'això, no? De que les persones se sentin a gust i poder ajudar i d'aquesta manera pues, és una manera perfecta per fer això i la veritat és que omple molt, sí, sí. El calendari, que ja va comptar amb bombers reusencs el 2018, veurà de llum a finals d'any. Ja ha recaptat més de 600.000 euros al llarg de les seves 10 edicions anteriors.